món més just, sostenible i humà és possible. Per això, amb l'objectiu prioritari d'erradicar la pobresa, ens dirigim als nostres representants polítics per exigir el compliment dels compromisos concrets en matèria de quantitat i qualitat de l'ajuda al desenvolupament, cancel·lació del deute extern dels països pobres i millora de l'accés als mercats per a les exportacions dels països en desenvolupament. Reclamem en particular seguir treballant pel compliment del compromís del 0,7% pel 2015 i establir un calendari amb dates concretes per assolir aquesta fita, defensar els drets de les persones i l'accés als serveis socials bàsics a tot el món, el dret a l'alimentació, l'educació, la salut, la igualtat de gènere, la conservació de medi ambient, són qüestions de justícia aquí i a tot el món. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment! Sense excuses 2015 pels objectius del mil·lenni.